Més aigua i més repartida pels carrers de la platja de Palma. A partir d'avui no només es farà net amb aigua a la primera línia, sinó que també s'amplia el gruix de carrers a la zona amb màquines com aquesta. El conegut com el carrer del Jamón es farà també cada dia. Els de més afluència, 2 pits per setmana. Serien la segona i la tercera línia, que són, i en les zones de balnearis allà on hi ha més afluència, allà on hi ha més hotels, hi ha més activitat d'oci, que són les zones més problemàtiques en relació a la generació de residus. La resta de carrers es faran cada 15 dies o un pic al mes. Aquest estiu també s'agrenaran cada dia els carrers amb més pressió turística, la resta en dies alterns. El rebuig també recollirà a partir d'ara 2 pits al dia, per això s'incorpora un torn d'hora baixa. Les fraccions de reciclatge es recolliran una vegada al dia. Els veïns troben que la zona darrerament està una mica més neta. Más o menos está bé, però cada any avui mateix els turistes que hi ha vomitades per tot, i pots, i xirmes, i botelles. Per la mañana sempre de botella i tot, però això de moment lo limpia. En el verano ahora está bien, pero antes estaba peor. El personal passa de 20 a 35 persones de dilluns a dissabte, i els diumenges i festius faran feina 20 treballadors.